vespre a totes i a tots. Anem a començar en este ple extraordinari, avui dia 31 de maig. El primer punt de l'ordre del dia és la proposta d'aprovació del Pla Econòmic Financer 2018 per incompliment de la regla de despesa en la liquidació de 2017. En la Comissió d'Hisenda ho va explicar la interventora el dimarts, però li cedeix la paraula per als que no estaven en la comissió que ho puguen saber. Hola, buenas tardes. Como consecuencia de la liquidación del 2017 incumplimos la regla de gasto por importe de 60.207,67 euros. La Ley Orgánica de Estabilidad Presupuestaria nos obliga a elaborar un plan económico financiero con una serie de medidas que garanticen que durante el año en curso y el siguiente se cumpla con la regla de gasto. No obstante, el contenido de este plan se basa en una consulta que se formula por el Colegio de Secretarios e Interventores a la Intervención General de la Administración del Estado, que en síntesis lo que viene a decir es que si se garantiza y se justifica que el incumplimiento de la regla de gasto se debe a la utilización del remanente de tesorería para gastos con financiación afectada, no es necesario que el presente plan tenga que contener ningún tipo de medida, puesto que la utilización del remanente al final es un indicador de la liquidez de la corporación y, en consecuencia, las obligaciones que se reconocen como consecuencia de ese remanente realmente se están financiando con lo que se conoce como un ahorro generado en los ejercicios anteriores y que se pone de manifiesto en la liquidación del 2017. Continuando con la consulta, en primer lugar, como he comentado, se exige, por un lado, que se cumpla o que se garantice la utilización del remanente de tesorería como causa del incumplimiento de la regla de gasto y, en segundo lugar, que el presupuesto del 2018 cumple con la regla de gasto. Por ello, en el apartado cuarto, hago referencia a dos expedientes de modificación presupuestaria, precisamente de incorporación de remanentes que se financian que se trata de gasto con financiación afectada, que son el 2 y el 3 respectivamente, en el apartado cuarto del plan, donde, y de acuerdo con la contabilidad, queda claro que el importe de las obligaciones reconocidas son por importe superior a los 60.207, que es la causa del incumplimiento de la regla de gasto, por lo que el primer requisito queda justificado. Y respecto al segundo, en el apartado 6 se realiza una serie de ajustes de acuerdo con el Sistema Europeo de Cuentas para garantizar si en la aprobación del presupuesto de 2018 se cumple o no se cumple con la regla de gasto. Después de efectuados los cálculos necesarios, se garantiza que cumple. Por tanto, una vez analizada los datos económico-presupuestarios que derivan de la liquidación del 2017, se garantiza que se cumplen con los dos requisitos que establece la consulta de intervención general de la Administración del Estado. Las magnitudes presupuestarias son generalmente, de manera general, positivas y, por tanto, no es necesario adoptar ningún tipo de medida en el plan económico-financiero, puesto que no se debe a ningún tipo de problema estructural. Muchas gracias, Erika. De nada. Víctor, ¿vols comentar alguna cosa? No, que millor ho ha explicat ella, No, no ho pot explicar per això ho ha ningú, explicat ella. i que evidentment és una cosa que és necessària executar. No ens agradaria que hi hagueren aquestes desviacions, però a vegades són absolutament inevitables i per això tenim estos plans, aquestes solucions. Mario? José María, Sí. tens la paraula. Jo. Bueno, en primer lloc, agrair a la senyora interventora, Erika, perquè està molt poc de temps amb nosaltres i al cap del primer treball important i responsable i ben fet l'ha fet la interventora. Un plan econòmic d'aquest tipus requereix de molta experiència i saber molt i treballar sobretot molt. Per tant, Erika, en el que respecta a aquest punt, enhorabona i moltes gràcies per el treball que has fet. Després, dit això, tenim que dir que nosaltres anem a abstindre perquè, evidentment, està un reconeixement de que s'han estat en el 2017 60 i pico mil euros que no estaven previst. I com avui no tenim ganes, per almenys nosaltres, ganes de fer ja per una sèrie de circumstàncies, nosaltres abstindrem. Vale, gràcies, José María. Pues passem a la votació. Vots a favor de la proposta d'aprovació del Pla Econòmic Financer 2018? Abstencions? S'aprova per majoria. No, res. El segon punt... Sí, 3 abstencions.
Siento que... No, que a ver, que Mario me estaba rient i, bueno, També. podria estar rient Mario. Una cara de sorpresa. Segon punt de l'ordre del dia és la proposta d'aprovació de reconeixement extrajudicial de crèdit. En la Comissió d'Hisenda també se va passar la relació de factures que s'havien quedat sense partida pressupostària, fer un aclariment que la factura que apareix així de Trofeus Nadal sí que tenia partida, però a final d'any, quan Gonzalo comença a preparar la liquidació, s'havia traspaperat aquesta factura i no l'havien pagat. Aleshores, quan apareix per el mes de gener-febrer, tancar ja l'exercici 2017, s'havia quedat pendent de pagar aquests 499 en 13. I la resta d'aportacions extraordinàries a la Mancomunitat és perquè no ho teníem previst dins d'una sèrie de serveis extraordinaris que se donaren durant els mesos de juliol i agost per el tema de les festes patronals, que varen ser més llargues de los previst, la màquina granadora tingué que vindre més del compte, després per un problema que tinguérem d'insalubritat en una vivenda del carrer Major, tinguérem que afrontar una sèrie de gastos de neteja per el benestar general del veïnat i del poble, i després, si recordeu, a través de l'Oficina Municipal d'Informació al Consumidor se feren 4 o 5 vesprades, si no recorde mal, per el tema de la reclamació de gastos d'hipoteques i de clàusules sol. Aleshores, este servei extres que oferirem, que en principi no tenien contemplats, se presenten així 7 factures que no tenen partida per 3.410 euros en 47. Voleu, José María? Jesús? Sí, mira, el Partit Popular es va abstindre en base a una falta un poc de previsió en lo que és el gasto públic, com ha dit la senyora alcaldessa. Gràcies, Jesús. Passem a la votació. Vots a favor de l'aprovació de reconeixement extrajudicial de crèdit? Abstencions? S'aprova per majoria. El punt número 3 de l'ordre del dia, de normal el solem passar per ple ordinari, però donat que venia l'extraordinari teníem que comunicar-ho, és com tots els anys acordar en el calendari laboral per l'any 2019 quines seran les festes patronals del poble. Com és costum de tots els anys, per a l'any que ve serà el dia 29 d'abril, que serà Sant Vicent, i el 16 d'agost, que serà el dia de Sant Roc. Així no n'hi ha 29 d'abril Sant Vicente i 16 d'agosto Sant Roque. Aprovem per unanimitat. El punt número 4 de l'ordre del dia és la proclamació de nous representants en el Consell Escolar Municipal. Com vàrem comentar en el ple anterior, que va ser en aquest ple quan vàrem nomenar els nous representants, en aquest pas d'un mes han hagut eleccions de nou i res, és comunicar de nou que la nova secretària de l'AMPA de l'Institut Secundària de Museros passa a ser Imma Caparrós López. Per tant, en cas que hi haguera que convocar algun Consell d'Escolarització, ja se convocaria la nova presidenta de l'AMPA de l'IES. Qui és Imma? Imma Caparrós López. És una xica que viu ahí en el carrer Alacant. Sí que la coneixeràs, però no te sé dir qui és. Està clar. Entonces, simplement és comunicar-ho perquè quede constància i poder-la convocar. El punt número 5 de l'ordre del dia és la proposta d'adhesió de la declaració d'oci educatiu. Ens reunim... s'ha votat? Perdoneu, teníem que votar la proclamació del nou representant del Consell Escolar. Esteu tots conformes? Doncs per unanimitat. El punt número 5 és la proposta d'adhesió de la declaració d'oci educatiu. Ens reunim amb uns altres valors. David, és la paraula. Bueno, desde el equipo de gobierno hemos querido presentar la adhesión a la declaración en Sonim a unos altos valores por dos motivos. En primer lugar, queremos sumarnos a la reivindicación del ocio educativo como un instrumento para la inclusión, la igualdad, la participación y el crecimiento personal y comunitario, especialmente en la infancia, la adolescencia y la juventud. Una declaración consensuada por todos los organismos y organizaciones más importantes en materia de juventud de la Comunidad Valenciana, basada también en las propuestas en las que estamos trabajando desde la Consejería de Juventud. Y en segundo lugar, que no menos importante, para la concesión de ayudas y subvenciones en materia de juventud por parte de la Generalitat Valenciana es necesario haber firmado la adhesión a esta declaración.
José María? Sí, nosaltres estem d'acord. Esteu d'acord? Sí. Pues vots a favor de la proposta d'adhesió a la declaració d'oci educatiu en reunim amb altres valors. I el punt número 6 de l'ordre del dia, com ve reclamant ja Manolo alguns anys, li vaig prometre que enguany convocaria la comissió de festes quan vaig anar al ple extraordinari que convocarem en el seu dia en totes les comissions informatives. No estava creada la comissió de festejos populars. Vaig contactar en José María per veure quin dels tres, imaginava que series tu el representant, però ja portàvem directament la proposta al PL en la creació i en els membres que la tenien que formar. En els partits que només sou uns regidors no vos he preguntat perquè evidentment teniu que ser vosaltres els representants. A Víctor sí que li vaig consultar, per part nostra també i per part de Ciutadans també era evident que és Jesús. Aleshores, dins de totes les comissions informatives s'afegeix una nova que és la de festes, que estarà integrada per Cristina Cibera com a presidenta i els vocals Vicent Pérez, Víctor Cercavins, María Chordà, David Moreno, Manuel Moreno y Jesús Lois. ¿Lo votamos? ¿Se vota la propuesta? Pues això, vots a favor de la creació de la comissió de festes per unanimitat. Pues moltes gràcies, alça la sessió. Dona gust.